que bé que toques, nena. Com els àngels. Quan eres petita, tothom deia que tenies mans de pianista. Oi que sí, Carme? És veritat. És que la peça era preciosa. El Max no li devia semblar tan maca. Va ser un mal educat, marxant així del funeral. És que no sé què li he fet. A mi no em va dir ni asa ni bèstia, però millor. Primer pensava que estava afectat per tot el que ha passat. Però ara és com si tingués alguna cosa en contra meu. No, que no és contra tu, Núria, és contra tothom. Però el Max ha passat moltes coses. Ja, i nosaltres no. Sí, però pensa que ell... Mama, és igual, és que no en tinc ganes de parlar del Max. Tots hem passat moltes coses. Marcel. Hola, sóc jo, la Núria. Bé. Que havia pensat que potser ens podríem veure abans de marxar. Sí, com vulguis. Sí, on quedem? Hola, Max. I la Núria? Està parlant per telèfon, passa. Vinc a buscar el resguard de les cendres. Com? Les vull anar a buscar. Vull escampar-les al mar, com les del Quim. I t'ho va demanar ella? No n'has de fer res. A veure, Max... Tu no t'hi fiquis. Escolta, era la meva germana. Sí, sort en va tenir. Sí que va tenir sort, perquè si no... No t'hi fiquis. Ai, deixa'm estar. Àvia, calla un moment, sisplau. A mi em sembla que no anirem enlloc si comencem a fer nos retrets. És veritat. I de fet m'importa una merda el que sentiu. Només he vingut a buscar el resguard. Jo crec que el que hauríem de fer és posar-nos d'acord i decidir entre tots què fem amb les cendres. És clar. La família, no? Va, dona'm el resguard. Que no, Max, que no et donaré el resguard. Que també era la meva mare i també hi tinc alguna cosa a dir. I a més, no em mereixo que em tractis així. Saps què? Fes-ne el que et doni la gana. Aneu a la merda. Perdona pel rotllo que t'he clavat. Ja m'agrada que m'hagis posat al dia. He estat tot el dinar criticant a l'àvia perquè és una pesada. I despotricant del Max perquè està un estúpid que no hi ha qui l'aguanti. A mi em sap greu. He tingut molts problemes. I jo en tinc la culpa. És molt fàcil emprenyar-te amb la gent quan les coses no et van bé. Sí, però tots ho fem, això. Suposo. No t'has d'enfadar, Max. No val la pena fer-se mala sang per això. Mira, la Clara ja no hi és, pobreta. I tu no trigaràs a tornar a Moçambic. La Núria a Praga, la Carme a Figueres... No sé, no val la pena discutir per qui té dret o no a decidir on s'han de tirar les cendres de la Clara. No sé si m'explico, Max, però és... No val la pena amargar-se d'aquesta manera. M'entens o no? Sí. I el Iago, què t'ha dit? Què m'ha dit de què? No sé, el funeral. No hi has parlat, esclar. No. I avui de poc. I després del funeral. Em sent... No m'has d'explicar res, si no vols, no m'hi vull ficar, però... Que tampoc seria tan estrany que haguéssiu quedat per parlar una mica, no? I veure-us. He vingut pel funeral de la Clara, només per això. No hi tinc res més a Sant Andreu. Home, moltes gràcies. Perdona, però ja m'has entès. Sí, ja t'he entès. Tu sabràs, Max. Tu sabràs, però ja que te'n vas i no saps quan tornaràs ni si tornaràs, jo de tu deixaria les coses acabades. I t'ho dic pel Iago, però també t'ho dic per la Clara. No sé si m'explico. Escolta, això del Max... Mama... No sé, potser sí que té raó. La trobes? Però no són maneres. Ahir al funeral i aquest matí... No li tinguis en compte. No sé, deixa que faci el que vulgui. Però per què?
Per què ho hauria de permetre? No sé, si ho ha demanat deu ser per alguna cosa. La Clara també era la meva mare, no? No, tranquil·les, tranquil·les. Per mi podeu anar topant tant com vulgueu. Mare de Déu, senyor. Deixa per... Va, Fidel, que no tenim tot el dia. Iago, tranquil·let, eh? Relaxa't, que pujarà el sucre. Ajuda'm. T'hi has fixat, tu? Això de la Clara. Ahir, Max, no em vaig dir res, però... Gràcies. Oh, Max. Tenia moltes ganes d'abraçar-te. Jo també. Ei, que no t'ha fet res. Qui? El pobre tovalló. Pel Max, que estàs així. Només estava distret. Ves a veure'l. Què dius? Que vagis a veure, parla amb ell. De debò no m'importa, ho entenc. I ens hem vist. Quan, avui? Ahir al vespre. Ho podies haver dit. Ja ho sé. I què, es queda? Vol tornar amb tu? Gonzalo. Per què vols que pensi? Et veus amb el Max i no m'ho expliques. Ens vam trobar per casualitat a la placeta. I només vam estar parlant una estona. Vaig anar al condor i res més. I què, com està? No, si no està bé, s'ha mort la seva mare. Ja. Ei, tranquil. Sí. Que el Max no ha tornat per mi. Ha vingut pel funeral de la Clara. Que esperes algú? No. No? A veure, doncs... Ah, Gonzalo. Venia. Passa. Volia parlar un moment amb el Max. Ah, doncs mira. Què tens? Sé que et semblarà una mica estrany, però saps que estic amb el Iago. I sé que us heu vist. Voldria aclarir les coses. M'agradaria saber les teves intencions. Me'n torno a Moçambic d'aquí a 10 dies. 10 dies? Llavors que marxi demà? No. El que vull és que no facis patir l'Iago. Em sembla que ja ha patit prou. Escolta, mira... Ho sento si t'ho fes, però és el que penso. Ja estàs? Mira, a Diego li ha costat molt decidir-se. I estem vivint junts. L'estimo i no el vull perdre. Pots estar tranquil. Estaré tranquil si no t'hi acostes. Mira, escolta, fot el camp. Què fots venint a casa meva a dir-me el que haig de fer i el que no? Estic aquí perquè estimo el Diego. Que t'he dit que fotis el camp. Aquest tio és imbècil. Té raó. El Iago s'ho passa molt malament. Si te l'estimes una mica, val més que no el tornis a veure.